Sí, és veritat, la Madoka les passarà amb els seus pares a Amèrica, aquestes vacances d'any nou. A Amèrica? Ara et convertiràs en la meva esclava. Els teus desitjos són ordres per mi, amo. L'he hipnotitzada de veritat. Kasuga! Yusaku! Normalment m'asseuria seient al costat i tu faries lliscar el teu cotxe a través de la preciosa nit. La teva trucada anul·la la nostra cita d'avui, fa que cregui que tu m'estàs enganyant. I faig veure que me n'adono, però estic plena de dubtes i només aconsegueixo que t'allunyis més. Jo sóc l'actriu que hi ha dins el mirall. Sé que l'orgull no em deixa parlar. Tan sols voldria que sabessis que et duc al cor. T'estimo molt. Jo sóc l'actriu que hi ha dins el mirall. Et perdo i no em puc resignar. És teu el meu amor, m'has trencat el cor. Jo sóc l'actriu que hi ha dins el mirall. Tant de bo ara pogués plorar més. Tan sols voldria que sabessis que et duc al cor. T'estimo molt. Jo sóc l'actriu que hi ha dins el mirall. I sé que sóc la culpable de tot. Ja no puc tornar, m'has trencat el cor. Imagure Orange Road. La Madoka hipnotitzada? Kyosuke, un any nou perillós. M'ha despertat el soroll de la meva pròpia panxa. Un any nou i no he tingut el primer somni de l'any. Em fa estar una mica trist, això. Espero que sigui un bon any, guapo. Ayukawa! Ai! Et ve de gust menjar o potser t'estimes més una mica de sake? Doncs... Els teus desitjos són ordres per mi, amo. Vols alguna cosa més? Això ha de ser un somni, per força. Segur que és un somni, segur. Ja ho deia jo, que era un somni. Va, Kyosuke, fins quan penses dormir? Ja has fet les maletes. Ostres, quin somni més pujadet de to que he tingut. I si és premonitori? Acabo de pressionar un punt que activa la hipnosi, el punt del gran somni.
O sigui que ara et convertiràs en un gos. Ho he fet! La pata! Fes 3 voltes al meu voltant. Ara seu! No, així no. Vull que t'asseguis, no que t'ajeguis. Kurumi, ja n'hi ha prou, fes el favor. Entesos, ja està. Ho he aconseguit! I ensenyaré a l'àvia aquesta tècnica nova per hipnotitzar. Què? Però què passa? Em sembla que encara no s'ha despertat de la hipnosi. Què? Què has dit? Si m'ho tornes a fer... Kiyosuke, si no acabes de fer les maletes, marxarem sense tu. Que marxareu sense mi, però on anem? Au, va, si ja t'ho vaig dir que passaríem aquests dies a casa dels avis. Oh, és veritat. Però, un moment, el somni d'abans... I si fos un somni premonitori? Que hi ets? Però què et passa? Potser és que està hipnotitzat des que va néixer. Els avis esquitxen una bona paga. Però no vull renunciar a la conilleta de la Yukawa. Ara et quedaràs adormit. Anem, pare. Si hem d'esperar que en Kiyosuke es decideixi, ja hauran passat les festes. És clar. Quina gràcia! Així t'has quedat adormit fins ara, maco? Doncs sí. O sigui que hipnotitzat. Veig que et relaxes molt fàcilment, oi que sí? No cal que m'ho recordis, no. Per cert, i la Yukawa? Que no ho saps, la Madoka se'n va a Amèrica avui. Deu estar fent les maletes. A Amèrica? Sí, a mi em va dir que volia veure els pares. Quan s'acaba un any i en comença un altre, a tots ens agrada estar amb les persones que ens estimem. És clar, és normal. Ai, passa l'any nou a Amèrica. Quina enveja, oi? Esclar. Però, si se'n va, no podré celebrar l'any nou amb ella, i això seria... Ayukawa! Ai, que mal! Ayukawa, què t'ha passat? Que em sents? Kasuga, no passa res. M'he marejat. Ayukawa! A veure... El passaport. Però si la desperto, se n'anirà a Amèrica. I aleshores...
Digui. Ah, Hikaru. Ets més prudent del que em pensava, saps? Hola, com estàs? D'això... M'ha semblat que havies agafat una mica de fred. Si et banyes ara, trobaràs l'aigua calenta a punt. Et penso detenir per violació de domicili. Que ha dit que no hi anirà? Sí, la Madoka ja les té sovint, aquestes coses. En fi, farem un últim esforç i acabarem de rematar la feina que queda, Sí. Caram, fa molt bona pinta. La veritat és que m'encanta la sopa de fideus. Bon profit! Escolta, ho dius de debò, que ja et trobes bé? Sí, no t'amoïnis. Ha sigut una simple lipotímia, només. Com que havies dit que te n'aniries a Amèrica, jo... És veritat, Amèrica. Hi penses anar? O no? Què? Tu creus que hi hauria d'anar? No. És que és la primera vegada. Que passo aquests dies amb algú, ja m'entens. Que bé, gràcies a la hipnosi de la Kurumi he pogut menjar aquests fideus tan bons. Hipnosi, dius? Sí, va de primera, saps? Quan t'hipnotitzen fas tot el que et demana l'hipnotitzador. Ah, sí? Va, fes-me'n un exemple. A veure, per exemple... Ara mateix et convertiràs en la meva esclava. Era broma. Has entès com es fa, Els teus desitjos són ordres per mi, amo. Què? Au, vinga, va, que no fa gràcia, no facis comèdia. Em pots dir esclava, si vols. Què? L'he hipnotitzada de veritat. Ui! Ai, Umao, per què t'havies de dir Umao? Ushiko, i tu per què t'havies de dir Ushiko, eh? Entesos, però... Per molt que els meus desitjos siguin ordres, no ho sé. Ja ho tinc, a Yukawa, vull dir, esclava. Mana. D'això... Et faria res portar-me te? Porta-me'n. Sí. Però no sé si ho hauria de fer, això. Aquí el tens. Gràcies. Ara sí que no en tinc cap dubte. Era un somni premonitori. Si està sota els efectes de la hipnosi, això vol dir que... Per exemple... Ja ets meva! I fins i tot podria fer una altra cosa. Ai! Que em cremo! Dóna'm la mà, t'ho curaré. Sí.
Escolta, saps què? M'agradaria que em fessis un massatge a les espatlles. Tu mana el que vulguis. Molt bé, i ara vull que em netegis les orelles. Ja! Ah, sí? Molt bé, i ara posats a fer, em podries fregar tot el cos mentre prenc un bany ben calentó. I tant. És broma, és broma, és broma! Què? És que... Suposo que no estaria bé banyar-nos junts. Hauria sigut abusar massa. La veritat és que la Yukawa està per caure d'esquena. Desitges alguna cosa més, amo? No res. Hola, guapes! Què me'n dieu d'anar a sentir les campanades tots junts, Ens podem escalfar els uns als altres! Ai! Ei, bombonets! Però què passa? D'aquí ens amaguem? No passa res. Kasuga! Ayukawa! Què hi feu rondant per aquesta zona plena de bars? Res, és que... Ei, us voleu divertir? Bona parella! Au, ja n'hi ha prou, calleu! Bon any nou! Qui ets aquí? Espereu! Espereu! No correu! Mare meva, no ha sigut gaire bona idea sortir al carrer. Coi de canalla, on es deuen haver ficat aquest parell? Què vols fer, amo? Va, tornem a casa. Som-hi. Sí. Vigila! Però que ets aquí o a la lluna, noi? Quina llàstima. Ara hauré de tornar a demanar cafè. Kasuga! Hola, com anem? Madoka. No és el que sembla. Ostres, tio, t'agrada jugar brut, Ets un porc! Ui! Madoka, com la pots fer una cosa així? La Hikaru tindrà un bon disgust. Perdona, amo, però no entenc ben bé res del que diu aquest noi. Ei, espera! El cafè! Espera un moment! Ei! Tachan! Què et sembla? T'agrada? Carai, quin goig que fas, noia! A més del sou, em venen ganes de donar-te una bona propina. Que bé! Gràcies, Yusaku. Aquest any ja podem tancar, que és hora de sopar. I hem de celebrar l'any nou. Hem d'anar al temple, jo ho vull celebrar amb el meu xicot. Hikaru. Porc! Escolta! Però què li passa a aquest? Ja tens el bany a punt, amo. Esclar. Deixa, no cal. Ja em despullaré sol. No sé si ho hauria de fer, això. Et faré fregues a l'esquena. Ostres, decidit. Et faré fregues a l'esquena. Què? Sí, si no et sap greu. Em trauré la roba a l'habitació. Què? Ja et pots despullar aquí, ja. Què? No, tens raó, vés a l'habitació.
Desgraciat! No sé què li has fet a la Madoka, però et ben asseguro que m'ho pagaràs! No deixaré que et surtis amb la teva! Ayukawa! Ayukawa, maca, que no vens encara? Deu ser que, tot i que està hipnotitzada, no se sap treure la vergonya de sobre. Bona nit, Madoka! Soc La Hikaru! Ostres, però què hi fa aquí a aquestes hores? Hola, Madoka! Oh! Bona nit! Però, maco, què hi fas tu aquí dins? Doncs... No és pas que la Madoka i tu... No m'ho puc creure! No, on dia... Vinga! Bona nit, maco! Em sap greu fer tard. Que arribes tard? Per anar on? Què, marxem? Hem d'anar al temple. Què? Però que no ho sabies encara. La Madoka i jo hem quedat per telèfon avui al migdia. Què? Escolta, Madoka, com és que al final no te n'has anat a Amèrica? Com? Doncs mira, perquè al final he canviat de parer. Aleshores... Portes els pantalons al revés. Què? Carai, tu! Espera un moment, Ayukawa! No corris tant! Ei, espereu-me! Es pot saber què us passa a vosaltres dos? Vine aquí! Al final va resultar que... la Yukawa havia estat fent comèdia. Dolenta! La veritat és que és una noia molt espavilada. I, a més, és un àngel. Farsant! Kasuga! Me les pagaràs! Què? Us desitgem molt bon any nou a tots! Ai, bon any! Jo tan sols banyo entre records molt dolços. Són records molt dolços. Veig l'estació d'uns temps llunyans on la neu dansa amb el vent i vaig corrents i arribo sense respiració com si d'una